La pagesia ha sigut l'ofici de què ha tractat l'última xerrada vinculada a l'exposició Oficis de Cardedeu, que fa un recorregut per la història d'alguns dels oficis més antics del poble. En aquesta ocasió, i aprofitant la seva àmplia experiència en el sector, en Tomàs Elias i en Pere Clos han parlat tant del passat com del present de l'ofici de pagès al municipi. La feina de 10 homes en un dia, ara una màquina te la fa en una hora, no? Jo recordo abans, inclús encara el meu pare mateix, i com ell molts, doncs que tenien temps de tot. I es cultivava, la terra es cultivava igual que ara ve tot el poble de Cardedeu, però tenien temps de tot. I ara vas amb aquests propietaris i no tenen temps d'anar a mercat el dijous. No tenen temps d'anar d'això, sempre van de pressa. O sigui, que s'ha adelantat molt per una banda, però jo de vegades em pregunto què és el que hem adelantat. Encara que les xerrades ja s'han acabat, l'exposició seguirà vigent durant tot l'estiu.